Molt bona nit, moltes gràcies per compartir aquesta estona de cultura amb nosaltres. Comença l'Àrtic. Avui ha mort als 82 anys el poeta sabadellenc Francesc Garriga, guanyador del Premi Carles Riba 2012 pel seu poemari Tornar és lluny. Garriga va començar a publicar l'any 1959 i des de llavors ha editat una dotzena de llibres. Precisament el seu 13è poemari, titulat Swing, està a punt de ser publicat per l'Abreu Edicions. Doncs amb aquesta notícia trista comencem un programa que avui també té tots aquests altres continguts. Avui passa pel sofà de l'Àrtic l'escriptora Dolores Redondo, que ve a presentar-nos el tercer volum de la trilogia del Baztán, Ofrena a la tempesta. A l'Oriol de Balanzó no li sorprèn gens que el hit d'aquest hivern sigui Uptown Funk, de Mark Ronson, i ens explicarà per què aquest estil tan dels 80 no marxarà mai. I com tots els dimecres obrirem una escletxa al programa per redescobrir l'obra d'un creador de casa nostra. Avui és el torn de tot un Premi Nacional d'Arts Visuals com és Pere Jaume. I ara mateix la Laura Sangrà ens explicarà com funciona el programa universitari de gestió d'empreses en la indústria de la música més antic de l'Estat i alguns casos d'èxit que han sorgit d'allà. Laura Sangrà, molt bona nit. Avui ens vens a parlar de música, no? D'indústria de la música, perquè fa anys el programa universitari més antic de l'Estat que es dedica precisament a això, a ensenyar com gestionar empreses dins del món de la indústria musical. Fan anys, que deuen fer 20 anys, 25 anys... Aquest programa universitari? No, és un postgrau de la Pompeu Fabra que fa el seu 10è aniversari. Però 10 anys és poc, no? Te sembla relativament poc, sí. Clar, el que passa és que, Flora, en aquest país durant molt de temps la música s'ha associat simplement al jijiji, jajaja. I no s'ha vist que era un negoci que cada any mou 5.000 milions d'euros, segons les dades del seu baròmetre, que és el llibre blanc de la música. Clar, és que suposo que ha costat entendre que s'havia d'estudiar, que havia de professionalitzar-se el sector per tenir una indústria musical seriosa, perquè de discos no se'n venen, però segurament hi ha altres vies de negoci, no? Moltes, perquè m'han dit la tecnologia és el que marca una mica les vies de negoci que s'obriran al futur. Això ens ho explica ara, si vols, qui és el director d'aquest postgrau, el David Loscos, però abans fa una mica de memòria d'aquests 10 anys. Vinga, som-hi. Fa 10 anys era un sector autodidacta, endogàmic, però clar, era molt difícil entrar-hi i també era difícil adquirir coneixements que et permetessin després seguir creixent dintre del sector. Llavors va ser quan vam dissenyar un programa que bàsicament era una adaptació d'aquest MBA en Indústries de la Música de la Universitat de Liverpool, però que s'adaptava a lo que era la realitat del sector aquí a Espanya. Jo vaig ser estudiant de la primera edició, aleshores, clar, estàvem en una època en la que internet era com el gran enemic, la pirateria, tot això era, diguéssim, el que estava aquell any com allò en boca de tothom, no? I aleshores tot això ha anat evolucionant i ara ens trobem que, bueno, jo de fet m'he dedicat al món online, em segueixo dedicant al món online, és a dir, que l'enemic ha passat sent el nostre millor amic, no? Yo estudié la segunda edición del posgrado de GYM. La forma de trabajar de antes ya no vale, están entrando unas nuevas, entonces simplemente, no es que sea tan fácil, pero es adaptarse a estos cambios que están viniendo y trabajo hay ya. Evidentment, entre la música en directe, online, tema de videojocs, és a dir, hi ha moltes sortides dintre del sector de la música i és cadascú trobar el seu forat i realment ara jo crec que també venen uns temps on feina n'hi haurà. El sector de la tecnologia musical, tot el que fa referència a millorar l'experiència de l'usuari, a generar, diguem, beneficis o donar servei a tota la cadena de valor de la indústria de la música, això anirà més. Necessitem la tecnologia per fer les coses millor i de manera més eficient. Yo creo que la música siempre va a gustar porque es algo que emociona y en el momento que emociona es un lenguaje universal, siempre va a haber trabajo ahí. Lo que pasa es que estamos en ese momento de estar alerta a las nuevas necesidades, pero quien le guste la música que luche por sus sueños porque seguramente lo conseguirà.
aquesta exalumna que es dedica, no? Perquè té com caràcter de coach, de vinga, va. No vas desencaminada, eh? Ella té una empresa... S'hi podria dedicar? S'hi podria dedicar i, de fet, una mica que s'hi dedica. Té una empresa de marca personal per a artistes, o sigui, els assessora en tot el que és comunicació, presència a les xarxes socials, imatge personal, també, tot això. Però això per fer rebombori, no? Imagino, la xarxa i perquè siguin més coneguts. Exactament, perquè siguin més i millor coneguts. Però ella no sempre ha fet això. Abans, diguéssim que feia la comunicació, era qui estava al càrrec de la comunicació global d'un artista molt important. Deixem que t'ho expliqui ella després. Ara no m'ho expliques. No, t'ho diré després. Misteri. Vídeo, perfecte. Hi ha més casos d'èxit entre alumnes d'aquest postgrau? Moltíssims, Flora. No tenim temps per explicar-los tots. N'hem triat dos. Un és Festivox, que són unes capses amb les que... Festivox. Jo te regalo una entrada per un festival, però ets tu qui tria a quin festival vas i quan hi vas. De l'estat espanyol. De l'estat espanyol, més de 200 ja hi ha. I l'altre és Vocaloid, una tecnologia que s'ha implementat a la Pompeu Fabra i amb la qual aconsegueixen fer cantar un holograma, perquè no és res real, un holograma que al Japó és famosíssim, famosíssim. Omple recintes de 40.000 persones. Doncs això ho hem de veure. I tant. Va, som-hi. Yo es que siempre tuve un sueño, que era trabajar con Alejandro Sanz. Entonces, cuando terminé el posgrado, pues me cogieron en esta oficina, que es la oficina de representación de Alejandro Sanz, y finalmente, pues bueno, me dieron la oportunidad de ser la responsable de prensa de Alejandro en Estados Unidos, en América Latina y en España, en la gira El Tren de los Momentos. Festivox es una empresa que se dedica a la venta y distribución de cajas regalo de festivales. Tienes un abanico de opciones que tú puedes usar en el momento que quieras y puedes elegir. Esa es la gran diferencia realmente. Das la oportunidad a la persona que le regalas de usarlo cuando quiera, como quiera y sobre todo de poder elegir entre un montón de espectáculos. Yeah, they'd love it. But what the heck is this thing? La Hatsune Miku és una cantant virtual molt famosa, que és com una diva, que es fa concerts amb holograma. La tecnologia en realitat se'n diu síntesi de veu cantada i el que consisteix és una sèrie, uns algoritmes, diguem, que parteixen d'unes gravacions d'un cantant real. La història ve del grup de recerca de la Universitat Pompeu Fabra, de fa més de 10 anys, que en col·laboració amb l'empresa japonesa Yamaha, va encarregar a treballar tecnologies per poder fer cantar ordinadors. La veu sintètica està arribant a uns nivells de realisme molt creïbles, diguem. La veu real se l'està artificialitzant. Llavors estem en un punt de creuament que si tu li preguntes a una persona del carrer que no sigui experta en la música si aquesta veu és real o és sintètica, segurament avui dia no serà capaç de distingir-la. So there's nothing really there. And you actually go to a concert to watch nothing that's really there. The world has gone insane. A veure si ho entenc, Laura. O sigui, els japonesos paguen una entrada per veure un artista que ni canta ni existeix, tot que és fum. Ho has entès perfectament, sí. I milers de persones. Ui, i contents, i corejants, se les saben totes, sí. Ara, et dic una cosa, això no és tan diferent d'artistes com podrien ser Cher o Madonna, que cantar ja no canten gaire. I la imatge gaire real tampoc és que estan plastificades, llavors... Doncs també tens veritat, Laura. Que vagi molt bé, Laura Sangrà. Que vagi bé. Bueno, deixem la música ara.